El bosc de Can Oriol s'ha convertit aquest diumenge, un any més, en un circuit d'atletisme on han competit els participants de la 37a edició del cross escolar. Fins a 1.500 nens i nenes han participat en algunes de les 12 curses que s'han fet amb recorreguts que han cobert itineraris que han anat des dels 500 metres, el més curt, fins als 12 quilòmetres, el més llarg. La veritat és que molt positiva perquè hem assolit la fita que buscaven de 1.500 participants, com l'any passat, i el temps s'està respectant i jo crec que és molt positiu el valorar que la implicació que han tingut les escoles, sobretot, i agrair l'aportació que han fet els professors d'educació física de cada escola en poder reflectir el nombre d'atletes que tenim, que ha sigut tot un èxit per nosaltres. A l'alta participació cal sumar enguany la vessant solidària de la cita, ja que en col·laboració amb la taula d'entitats per a la inclusió social, la Unió Atlètica Rubí ha organitzat una recollida d'aliments. Nosaltres l'objectiu que busquem conjuntament amb l'Ajuntament és de potenciar l'atletisme. Pensem que tenim uns espais al poble que són molt favorables a poder fer l'esport a l'aire lliure, com és l'atletisme, i el cross, que és la prova per excel·lència a l'hivern de les proves de campo a través. Així doncs, esport i solidaritat s'han tornat a donar la mà en una de les cites esportives més consolidades de la ciutat.